En primer lloc, començarem pel reconeixement a la millor trajectòria empresarial, que es diu ràpid, Diana? Estem d'acord o no? Que porta molta feina. I porta molta feina. Trajectòria és un guardó que hem volgut posar aquest any als premis en referència a persones que són emprenedores o que han estat emprenedores durant molts anys i que han aconseguit que els seus actes transcendeixin la seva empresa d'alguna manera. Aquest any, ara hauríem de dir que ha estat molt complicat arribar a una deliberació. Et donaré 3 pistes, Viviana. D'entrada, que hi va haver unanimitat. Això és bo. Hi ha poques coses a la vida, hi ha unanimitat. La segona, que és d'una persona que quan jo la vaig conèixer recordo que em va dir Pau, jo sóc un jove emprenedor com tu, i em va donar la mà. D'acord. Tenia uns 80 anys. I clar, jo em vaig quedar parat i vaig pensar, vaig dir, emprenedor, jo sóc emprenedor, i vaig dir, vostè serà més jove d'esperit, jo sóc jove emprenedor. I em va dir, vull que em vinguis, 80 anys, vull que em vinguis a veure la meva empresa la setmana que ve, però espera't, la setmana que ve no em va bé, perquè estaré en una Harley Davidson per als Estats Units. I vas anar? No hi era. Jo la Harley Davidson no. Ell era jove emprenedor valent, jo me quedava amb emprenedor. I va anar. Jo pensava, deu ser una broma. No, el senyor va agafar la moto i se'n va anar per als Estats Units. Va crear, jo diria, una de les empreses més representatives del sector, que potser et sonarà, de les cremes per la pell, Natura Visé. Home, gran clienta, només et diré això. De fet, la Viviana té 45 anys i gràcies a aquestes cremes, doncs, aquí la teniu. Això, a l'assaig, ho ha fet i dic, no facis aquesta broma. I ara sí, senyor, l'ha tornat a repetir. La meva germana petita, doncs no, ja veieu. Doncs el fundador de Natura Visé, Ricardo Fisas, tenia 55 anys quan va fundar l'empresa. A aquesta edat, el meu pare, que és arquitecte, ja li deia, no, home, jubila't, que això de la crisi ja no queda gaire negoci. Abans ho dèiem, mai és tard per emprendre. Va emprendre, i no només va emprendre, sinó va acabar creant un referent. Com a anècdota, dir-te que alguns anuncis d'aquestes cremes més populars, l'actriu que els fa diu, em podeu omplir aquest potet amb el logo que paga de l'empresa gran, amb una mica Natura Visé, que no em vull ficar qualsevol cosa a la pell. Jo el que us puc dir és que el meu lavabo, a davant del mirall, està ple d'uns bodegons de Natura Visé. En tot cas, la part positiva, Ricardo Fisas, pare, guanya aquest guardó de la trajectòria empresarial, ens va deixar l'any passat, per tant recollirà el premi, hi ha pràcticament tota la família acompanyant-lo, recordant en aquest cas el seu fill, que es diu igual, Ricardo Fisas, que evidentment mereix, igual que el seu pare, per tota l'empresa que ha fet, aquest guardó a la millor trajectòria empresarial del 2011. Felicitats. I per fer entrega del premi, demanem al senyor David Alba, sisplau, que pugi a l'escenari i entregui el guardó. Felicitats. Quina pell, Ara ens hem dit mútuament, quina pell, Molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, excel·lentíssim alcalde de Barcelona, membres de l'associació AIEC, senyores i senyors, molt bona nit. En nom de la meva mare, la meva família i tot l'equip de Natura Visé, voldria agrair a l'Associació de Joves Empresaris de Catalunya el guardó que heu entregat al nostre pare a títol pòstum. Ell, que va morir quan tenia 83 anys, transmetia encara a tothom un esperit molt jove, com deies, Pau. I sempre emprenedor, sempre. No només el seu esperit i la seva capacitat de treballar el van fer un empresari excepcional, sinó també l'energia que emanava. I us posaré un exemple. La segona generació, ja des de fa molts anys, portem tota l'expansió internacional de la companyia, però fins als 80 anys no vam fer el que es diu el traspàs generacional de l'empresa. Ell, que continuava desbordant energia, li va comentar a una advocada amiga nostra: ara, ajuda'm a crear la Fundació Ricardo Fisas, organitza'm conferències sobre la meva experiència a l'empresa familiar, vull estar ocupat, necessito estar ocupat, vull compartir tota aquesta experiència, ja que, de lo contrari, aixeco un Natura Visé 2 i faig la competència als meus fills, ja que tinc prou energia per això i per molt més.
perquè vegeu una mica el tipus d'energia que, com deia l'Albert, mou muntanyes. Els nostres pares van construir Natura Vicé en plena crisi als finals dels 70 i d'altres n'han vingut durant aquests 33 anys, des de la seva creació. I ell va fer sempre dels moments de crisi moments d'oportunitats, sempre. Us animo a tots i a totes a fer-ho i a pensar en aquests consells que ells sempre ens donaven. Tenir un pla clar i definit. Rodejar-se sempre de persones competents que sàpiguen més que tu. Ell sempre ho deia, vull estar rodeat de persones que sàpiguen més que jo, si cal, i que estiguin motivades amb el projecte. I sobretot, rodejar-te de dones sempre. Diu, perquè en el món dels negocis necessitem tocar de peus a terra. Molt important. Crear algun element que et faci destacar i et diferenciï de la resta. Innovació, innovació, innovació. Fer-ho bé i fer-ho saber. Moltes vegades ho fem i ningú s'entera. Fer-ho bé i fer-ho saber. Escoltar les opinions de tots. Sense dubte, gaudir treballant. Important. Fer les coses ben fetes amb honestitat i amb respecte als altres. I per sobretot, perseverar, perseverar i perseverar. Moltes gràcies.